A partir d'avui, aquí al número 13 del carrer Major, al recinte museístic de l'església de Sant Joan de Gollat, podeu visitar l'exposició del Xesco Boix Encara canta. Per ara s'ha vist a Sabadell, a Tàrrega, a Agramunt i a partir d'avui a Cervera. És un recinte preciós. Us convidem a venir-la a visitar personalment. Aquesta exposició l'ha fet la comissió dedicada a l'homenatge a Xesco Boix. Actualment l'està exposant Òmnium Segarra Urgell, en col·laboració d'altres entitats cerverines aquí a la Segarra. I properament esperem que rodi arreu dels països catalans. Esperem que podeu venir a visitar-la personalment, perquè tant el recinte com l'exposició valen molt la pena.